Vols una cançó divertida per fer-nos massatges? Doncs queda. Amb la cançó Tenim una pizza de la tribu Canta començarem fent una rotllana i anirem seguint la lletra de la cançó. Primer, com no, ens rentem les mans. Amassem la massa fent un bon massatge. I li anem posant ingredients. I atenció, quan fiquem la pizza al forn, obrim els braços, un cercle cap aquí. tic-tac. Bon profit, famílies!